señoras, saludem a totes les guapíssimes dames que nos representen i cavallers, per supost. I, bueno, avui estem aquí i no esperàvem estar aquí, esperàvem estar al paseo per circumstàncies. Estem en este local, que estem molt a gust, però clar, allò és una altra cosa, és un altre món. Allí participa més món, molts veiem les cançons, els balls, o la gent que venen a veure les camarades, però molts els que estan passejant el paseo és una altra història. Però bueno, que ho així, però que a vos estiguem allà. I que avui, bueno, fem una actuació de també, sobretot pels que estem aquí, perquè molts ni s'han enterat. Jo venia a dir que actueu, doncs sí, doncs no estuvo al paseo, perquè, doncs no, per les circumstàncies, tal, tal. Però, bueno, els que estem aquí mos ho passarem molt bé, és veritat, a vegades ja som una colla de 20 i no t'ho passes bé, però una colla de 2 t'ho passes bé. Doncs avui, amb tots els altres, mos ho passarem molt bé. Doncs, bueno, a part de saludar a tots i tot això, us presento a tots els meus companys i a tots els balladors. No toca res. També t'anà, eh?